Quan arriba la primavera, floreixen la major part de les orquídies de Mallorca. Arreu del món hi ha més de 20.000 espècies diferents, la major part als tròpics, on existeixen flors realment espectaculars. Aquí són més petites, però igualment belles i peculiars. Les orquídies són unes plantes que viuen de manera simbiòtica amb un fong. La majoria tenen les arrels a dins la terra, però també en poden trobar que viven amb arrels aèries i d'altres que viven damunt matèria que s'està podrint, matèria orgànica en putrefacció. Hi ha orquídies que floreixen de darreries d'hivern fins a començament d'estiu, és la gran majoria, però també n'hi ha algunes que floreixen a la tardor. A vol les poden veure, n'hi ha d'ambient de pinars, n'hi ha de garrigues, aquests dos són els llocs més abundants, però també n'hi ha autènticament especialitzades en zones humides i algunes fins i tot d'usinars. Les orquídies resulten especialment atractives per als fotògrafs de natura. Les seves formes i colors permeten obtenir magnífiques fotografies. Però per retratar les orquídies s'ha de conèixer la seva biologia i també s'han de tenir unes nocions bàsiques de les millors tècniques i de l'equip necessari per fer unes bones fotos d'aquestes flors. Per això, al Parc Natural de s'Albufera s'organitzà un taller de fotografia d'orquídies adreçat a fotògrafs de natura amb una certa experiència. El curs comptà amb una sessió teòrica en la qual el fotògraf de natura, Miquel Àngel Dora, mostrà les tècniques fotogràfiques i el naturalista Pere Vicenç parlar de la biologia i l'ecologia de les orquídies. Ideal per interrament i m'agradaria que... A la segona part del curs, els participants guiats per professors posaren en pràctica el que havien après, retratant les diverses espècies d'orquídies presents a s'Albufera. Per fer fotos d'orquídies el que necessitem és un objectiu macro que ens pugui costar molt a la planta. Si no tenim macros podem utilitzar anelles d'extensió que també ens permeten acostar-nos molt a la planta. És imprescindible un trípode perquè sempre les condicions són vent, llum, de vegades has de fer feina en zones de mala possibilitat de poder-te bé, per tant un trípode és fonamental. Si no tens trípode també pots utilitzar una bossa plena de llavors, és un beanbag, que és una bossa de tela que dins hi ha una sèrie de ciurons, llenties, llavors, pinyols. La poses en terra i aquí damunt poses la màquina de retratar i aconsegueixes una estabilitat que quan fas el retrat no te surt moguda. Necessitarem reflectors, miralls, papers d'alumini, per poder donar una miqueta de llum per matar els contrastos forts a la planta i paciència, molta paciència, moltíssima paciència. Tengo una cosa. Bueno, pero no vale, porque eso es que... A més dels coneixements tècnics i naturalístics, és molt important que el fotògraf d'orquídies tingui el màxim respecte per aquestes plantes i per la vegetació que l'envolta. Una bona foto no justifica fer malbé l'entorn. Les orquídies ens poden servir com a motiu per protegir. De fet, la gent, si una cosa és agradable, atractiva i bella, té més tendència a agafar-la com a motiu de protecció. No només és per la importància ecològica que té, que sí que en té, però la bellesa forma part d'un dels valors importants de la nostra societat i les orquídies venen a ser la bellesa en estat pur.